Arrel de la problemàtica actual sobre la generació de residus electrònics, doncs, trobem una necessitat de tècniques més sostenibles per la recuperació de metalls crítics o valuosos. Llavors, clar, el grup de recerca que hi ha a Manresa, a l'ABSEM, amb nom de Biogap, doncs el que pretén és la recuperació d'aquests mateixos metalls en processos biològics que són molt més fàcils, econòmics i menys contaminants que els mètodes convencionals per realitzar aquestes proves i recuperar aquests metalls. No? Llavors, clar, però ara, com que ens trobem en la fase experimental, encara ens falten més mòbils en desús per realitzar aquestes proves i validar el seu ús amb grans volums de residus. I el motiu que hem fet, pel qual hem decidit crear aquesta campanya ben bé és per això, per recollir mòbils i aportar a la recerca. Però, clar, alhora també volem promoure la conscienciació de l'ús responsable dels residus, o sigui, l'ús responsable de la nova tecnologia i també la minimització de la generació de residus, que és el més important. Ara bé, clar, és molt important la vostra participació en aquest tipus de recerca perquè quan porteu el vostre mòbil en desús no només esteu aportant en aquesta recerca, sinó que també esteu contribuint i a analitzar tot l'impacte negatiu que comporta al medi ambient, a la societat i a l'economia. I clar, és que durant tots els dies molts mòbils se'n fabriquen i també es llencen. La qual cosa, clar, si no els reciclem, això farà desequilibrar el cicle, la qual cosa comportarà la crisi climàtica, l'escassetat de matèria primera, entre altres efectes nocius pel medi ambient. I això, que també hem creat una pàgina web associada a la campanya, en la qual podreu localitzar molta informació sobre la problemàtica actual i també sobre els punts de recollida que segurament haureu vist que hi ha contenidors transparents en biblioteques i consergeries on podeu depositar el mòbil contribuint a la campanya. I si porteu el vostre mòbil vell, també entrareu en un sorteig